L'Obert Internacional de Figueres, al Memorial Miquel Mas, es va disputar del 9 al 16 d'agost al Centre Municipal Molí de l'Anguila, seu que s'estrenava per primera vegada acollint aquest torneig. El campionat, que ja acumula 19 edicions, té una bossa de pràcticament 3.000 euros en premis i ha comptat amb la participació de quasi 100 jugadors comptant el torneig sub-12 que s'emmarcava dins de l'Obert. Amb 3 titulats internacionals entre les seves files, el campionat ha organitzat una edició més modesta que les anteriors, però en cap cas sense perdre l'essència que l'ha caracteritzat fins ara. Els jugadors menys professionals han pogut competir per endur-se els premis més elevats del torneig i tots ells han pogut gaudir de les activitats complementàries que s'han organitzat, com el tradicional partit de futbol sala entre els jugadors i l'organització de l'Obert. Així doncs, els favorits eren els mestres FIDE Àlex Vidal i Ferran Soler, de l'Olot i del Lleida, respectivament, i el mestre internacional francès Olivier Toussaint. Aquest últim venia de realitzar un torneig més aviat discret a la Pobla de Lillet, on no va tenir l'èxit que s'esperava. Tot i que Figueres seria un dels principals candidats al títol, el mestre FIDE Àlex Vidal encapçalava el rànquing inicial amb els seus 2.404 punts de l'OFIDE. Per tal de saber més detalls del torneig, vam poder conversar amb Carles Falgueres, president del Club d'Escacs Figueres, club organitzador del campionat. El primer que és la 19a edició, no? I això pensem que ja té un gran mèrit. Aquest any, després de 8 o 10 anys de fer-ho al Castell de Sant Ferran, doncs hem canviat de local i hem vingut al Centre Cultural del Molí de l'Anguila, en principi pensant com a local provisional, perquè la nostra idea és de cara a l'any següent o com a màxim d'aquí 2 anys poder tornar a casa nostra, que és el Casino Menestral Figuerenc, que fa més de 10 anys que està en obres, no? Però és un edifici doncs, amb valors arquitectònics al centre de Figueres i és important tornar-hi. Aquest any doncs, tenim una inscripció un pèl més reduïda que els altres anys, tot i així amb el sub-12 que començarà dilluns doncs, superarem una altra vegada els 100 inscrits i bueno, per nosaltres, tenint en compte que és un torneig doncs, de molt lluny de Barcelona, doncs, ja és un èxit important. No? Àlex Vidal va complir amb la seva condició de favorit i es va imposar amb solvència, sumant 8 punts i mig en 9 partides, cedint un sol empat. La segona plaça va ser per al mestre internacional Olivier Toussaint, mentre que el jove mestre FIDE Ferran Soler va completar el podi. La classificació general del circuit català després de l'Obert de Figueres i l'Obert de Sant Adrià ens deixa una vegada més el gran mestre Gadir Guseinov com a líder destacat del circuit amb 275 punts. El gran mestre peruà José Eduardo Martínez Alcántara el segueix amb 210 punts i el català Miguel Muñoz és tercer amb 195 punts. La classificació es manté intacta, menys en el cas dels mestres internacionals cubans Luis Lázaro Agüero i Kebel Oliva, jugadors que sumen algun puntet per la seva actuació a Sant Adrià. El tram es manté absolutament igual. El mestre internacional Rolando Alarcón de Cuba continua com a líder amb 110 punts. El mestre FIDE indi Guha Mitrava és segon i el gran mestre filipí Jason González és tercer. Canvi de líder al tram B, Aniruddha Deshpande perd el liderat en solitari davant de Hari Krishnan i tots dos comparteixen la primera posició. Andreu Blasco és qui ara ocupa el tercer lloc. Azar Bajail segueix com a líder provisional del tram C amb més punts que Guillem Mut i Shirivatri Anush. Juan David Rueda ha superat el Tul d'Ale a la 5a posició i empata a punts amb el tercer classificat juntament amb Ivan Cano. Al tram D no canvia res, Antonio Madrid manté la seva primera posició amb 88 punts, 8 més que Ricard Nadal, i el tercer és Beni Totza amb 65 punts. Ethan Lowe se situa com a líder en solitari superant per 2 punts Van Sali Shan, qui queda ara en segona posició. La resta de primers classificats segueixen exactament igual i Jeroen Arens completa el podi amb 65 punts. I Vanchal Raghav segueix liderant un tram F que no varia respecte a la computació dels últims campionats. L'Indi és líder amb 100 punts, Ainhoa Casares és segon amb 90 i Ansul Saxena, també amb 90 punts, és el tercer classificat. Per últim, el trio de líders catalans també es manté. Miguel Muñoz segueix com a primer classificat amb 195 punts, Álvaro Alonso és segon amb 180 i Marc Narciso en suma 125. Cal destacar l'entrada d'Àlex Vidal, campió a Figueres, jugador que es col·loca en 5a posició.